que els joves valencianistes d'Alzira es mostren contraris a la celebració d'actes taurins al nostre poble on no hi ha cap tipus de tradició taurina. Cal recordar que el Consell Valencià de Cultura recomana des de 2009 que restringeixin les veus al carrer tan sols als pobles on puguen demostrar alguna tradició taurina, cosa que Alzira no ho és. També recomana que entre els col·laboradors hi hagi almenys 2 representants de l'Associació Protectora dels Animals, cosa que incomplir les 2 recomanacions és l'Ajuntament d'Alzira. Docents i nosaltres som conscients des de Bloc Jove dels problemes de diners actuals que hi ha, doncs som conscients d'això, però si en el seu dia hagueren gestionat bé les coses, potenciar la participació ciutadana, podríem fer unes festes al gust del poble, veient el que és factible i el que no, ajustant-nos a la realitat actual.